L'Associació de Propietaris de Finques Rústiques de la Vall de Camprodon ha amenaçat amb la possibilitat d'aturar el desenvolupament del Pla de Protecció de l'Alta Garrotxa. L'entitat afirma que té la potestat de fer-ho gràcies al suport del Consorci Forestal de Catalunya i el Centre de Propietat Forestal. El pla de gestió de l'espai és imprescindible i, de fet, fa 23 anys que reclama. La voluntat de l'entitat seria reiniciar el procés, però no ho veu gens probable. Territori i Sostenibilitat va aprovar el pla inicial a principis de mes. Però sabem que això és impossible, no ens admetran començar de zero. Nosaltres estem disposats a tot. Vull dir, nosaltres tenim possibilitats de parar aquest pla i el pararem. L'associació considera el pla com a restrictiu i que està pensat per la gent de fora per culpa d'una planificació que s'ha fet des dels despatxos. A més, lamenta que no hi hagi hagut un procés de participació real. Afegeix que no s'ha tingut en compte que el 45% dels terrenys on hi ha la restricció més alta són de propietat privada. Ens hem trobat una cosa ja bastant ben amanida, una cosa amb unes desgavells i unes bestieses, diguem-ho clarament, doncs impressionants, amb un pla molt enfocat cap a la gent de fora, insisteixo, i amb molt endepriment de la gent del territori. Aquesta setmana s'han posat les bases per la creació de l'Associació de Propietaris de Finques Rústiques de l'Alta Garrotxa amb la voluntat que s'activi a curt termini.